combatre la pobresa des de les entitats socials. Sor Lucía Caram, monja i activista, oferirà una conferència a la sala d'actes del CEMAP a Granollers, divendres 24 a les 8 del vespre. L'acte està organitzat pel Club de Premsa del 9-9 i esteu tots convidats. Recordeu, combatre la pobresa des de les entitats socials, a càrrec de Sor Lucía Caram, divendres 24 a les 8 del vespre al carrer Agustí Viñamata, 79 de Granollers.